és un col·lectiu de persones que en el seu moment van decidir aportar en el poble de l'O de manera altruista tot allò que poguessin replegar a partir de la ciència i dels nostres coneixements com a universitaris, com a persones expertes en alguns temes. Sempre des d'un punt de vista altruista i amb completa llibertat. Al llarg d'aquests anys hem participat en diferents iniciatives que m'ho semblaven de relleu per al poble, com va ser la recuperació de l'espai del convent com a lloc per fer cultura, l'erradicació del centre VIT a l'O, el que suposava innovació econòmica, i també en el seu moment vam oposar que es convertís el camp de futbol 7 en una piscina que en aquell moment proposava l'esquerra governant de l'Ajuntament. Avui tractarem del geriàtric. L'envelliment en el poble de l'O és important, com ho és en els altres pobles, però un poc més que la resta de municipis. Hem de tenir en compte unes xifres. L'any 1998 hi havia només 282 persones majors de 80 anys. L'any 2019 ja són 420 i es preveu que d'aquí 15 anys, com a molt, superaran les 800 persones. Això vol dir que és un problema que desborda un poc les previsions i allò que tenim fins ara. També hem de tenir en compte que la natalitat ha baixat moltíssim. L'any 1986, amb 100.046 habitants que hi havia en el poble, naixien 81 criatures cada any. En canvi, l'any 2022, amb 9.606 habitants que hi ha en el poble, només naixien 64 criatures. Això què vol dir? Vol dir que ens enfrontem a una nova època en què la demografia no tindrà gaire relació amb el que hem vist fins ara. Per tant, el tema de l'atenció a les persones majors serà molt important i hem de començar a preveure de quines ajudes, de quins equipaments podrem atendre millor tots aquests serveis. Està clar que la residència geriàtrica de Ramal ja és insuficient i que s'ha de plantejar un nou espai i és aquí on sorgeix el problema. Arriba la pandèmia i arran de les exigències de la pandèmia el centre de dia havia de sortir de geriàtric i és quan l'Ajuntament es troba desbordat perquè no sap on ubicar, no hi havia hagut la previsió, no hi havia hagut el debat suficient sobre tots aquests temes i llavors decideix que es farà centre de dia a la zona de Cala Música. Una de les coses que han posat en valor els experts respecte de geriàtric en aquesta ubicació del poble és integració social. Això ha estat un èxit immens que pocs pobles, pocs municipis poden gaudir. Per tant, aquest valor és el que nosaltres volem reivindicar per futurs centres allà on s'hagi d'atendre aquestes persones, perquè aquesta integració social és una part fonamental de la vida en aquests moments. Quan l'Ajuntament cercava una alternativa per al centre de dia, va estar intentant llogar a la part central del poble, no va trobar res, fins i tot va demanar per emprar el club de jubilats, la cosa no va ser acceptada per la Junta, i en darrer terme va decidir ubicar el centre de dia aquí, el que era el centre recreatiu i social de la bassa de Sant Pere, l'antic Creança Escorxador. Per ser una solució provisional no és dolenta, perquè aquesta zona verda que tenim davant no és tan en fora com suposaria el carrer Margalí de Comas. A més, és una zona del poble en pas de persones, en dinamisme. Tenint en compte, a més, que les persones, els usuaris del centre de dia retornen cada dia a casa seva. Llavors, el lligam es manté. Per tant, com a alternativa provisional, repetim, sempre pensant en trobar una solució més integrada, no és un mal espai, perquè a més permet unes ampliacions i una adaptació fàcil de fer, perquè ja el solar públic aquí té metres més que suficients. És en aquest context, quan l'Ajuntament, per pressió, perquè no havia trobat el centre de dia on posar-lo, és quan decideix i anuncia, sense haver-ho contrastat en la població, que el futur centre de dia serà en el carrer Margalí de Comas. Però en aquell moment van ser prou sensibles a pensar que el centre de dia que sigui Margalí de Comas, perquè la gent torna a casa seva, és fosquet,
i es mantén el vincle és una cosa, però el geriàtric, que lògicament ha d'acompanyar en el centre de dia, el geriàtric a Margalida de Coma sí que és un problema, perquè la gent allà baix no torna a casa seva cada dia. Llavors, per precipitació, vam crear aquest problema, aquest nus que de qualque manera hem d'intentar resoldre. Bueno, realment en el moment de que una persona ha d'anar a viure a una residència té moltes pèrdues perquè deixa casa seva. Llavors, quan arriba en un centre, el que és molt important és que trobi qualque guany. I si una persona l'aïlles i la treus del seu entorn, el manco que visqui a un puesto on pugui seguir en contacte amb tota la gent que ell tenia en el seu entorn, que són família i veïnat i amistats. Per què això? Perquè una persona, quan ha perdut moltes coses en sa vida, ha perdut la salut i ha perdut moltes coses, el que te queda és les relacions amb les persones. I preservar aquesta relació ho propicia l'entorn on visquis. Tu, si el poses a un lloc en fora d'on ha viscut sempre, serà molt difícil que se pugui seguir relacionant amb aquell veí, amb aquella veïna, que ja tenen una certa edat, que també no hi serà fàcil arribar a un lloc que pugui estar fora d'aquí on vivia sempre. Per tant, és molt important preservar que la persona pugui seguir en el seu entorn i dins i formar part de la comunitat. I ser un ciutadà com és de primera, perquè és que sembla que quan pensem en una persona major ja no ha de tenir ni desitjos, ni il·lusions, ni ganes de seguir en contacte amb el seu entorn, ni res, i no és així. Podem envair, però la nostra il·lusió, les nostres ganes de seguir en contacte amb persones estimades és més forta que mai, perquè és l'únic que te queda, aquesta relació, aquesta paraula, aquest passar una veïna i dir vaig a veure una tonieta ara que passava per aquí, com estàs, què fas? Per això una de les coses que nosaltres sempre vam defensar molt, en contra moltes vegades del mateix personal, era que no hi ha un horari a la residència, que no hi hagi horari. Per què? Jo que nosaltres no entenc d'horari. Quan una persona vol venir bé i xerrar, i ens saludam. Per tant, una residència perquè ha de tenir un horari. Que no deia que ha de ser el més semblant a casa teva, Bueno, doncs això. Moltes vegades les treballadores quan diuen ai, jo d'això del model d'atenció m'acosta entendre un poc el que és i no. Jo dic, doncs és tan senzill com pensar què faria jo a nostra i fer-ho també amb ella, amb aquesta persona. Que aquesta persona diu, jo m'agradaria ara anar a seure un poc a la plaça, però clar, bueno, per què no? Per què no la puc davallar i seure a la plaça? Si tenien la sort de tenir una residència a la plaça com tenim en el poble d'Oló. Aprofitem això, no? Estar enmig del poble quan hi ha festes. Que realment, jo he de reconèixer tots els anys que vaig fer a Oló, que van ser 20 i pico, que la gent del poble s'hi aboca amb els usuaris. Jo he sentit puestos que diuen la família no ve o no té visites o això. Nosaltres mai ho van dir. Al contrari, és que era més que mai. Molt d'usuaris ens deien jo a nostra no tenia tantes visites com tinc aquí. I de fet, ells se senten una família, no ho són, perquè són persones externes, però sí que neixen vincles entre elles. Per exemple, nosaltres allà teníem al principi en el geriàtric de l'Oló una sala d'estar separada de la sala més comú, diríem, no? Per quan vinguessin visites i familiars que poguessin tenir una mica aquella intimitat. I aquella sala sempre està buida. I un dia jo vaig demanar, com és que no hi anau o això? Bueno, tu que ho trobes? I després no ens enterarem del que diu si venen a veure els fills de tal, de fulana. És a dir, que ells necessitaven, ells se sentien també visitats. Un anava a visitar sa mare, però és que els altres també se sentien visitats. Això que ens demostra, el que deia abans, la necessitat de la relació humana, la necessitat de tenir visites i de tenir gent. I una època es va ser molt de moda, fa uns anys, a fer residències precioses a les afores de ciutats i de pobles, perquè la natura, si tu la pots passejar i disfrutar, però el tipus de persones que estan en el centre, no, vull dir, evidentment disfrutaran estant a un entorn agradable, a un jardí o el que tu vulguis, però els jardins de les residències estan buits. La gent el que vol és carrer. Quines són les finestres més cotitzades? Les que donen a la plaça, no les que donen en el pati de dins que hi ha ramallets.
Per què? Perquè què vols veure? Vida. I què és vida? Gent, persones. I ara passa aquella, tu mira, fa estona que no la veia, passa aquesta. I les persones majors, encara que tinguin Alzheimer, necessiten, és que més que mai el necessiten en el contacte. Jo he contat moltes vegades, i potser també ho has sentit, d'una senyora que ella era una dona preciosa, eleganta, ella era de molt, però estava allà al geriàtric. I quan va entrar no tenia, tenia Alzheimer, però encara amb un grau que m'ho reconeixia, no? Sabia jo que era Maria, quan me trobava m'ho saludaven i tal. I, va anar augmentant fins que va arribar al punt que ella ja no reconeixia ningú. I ja estem que també després de que a vegades se desorienten i volen sortir, tot això. Jo penso que tampoc no han d'estar tancades en clau aquestes coses, sinó que hi ha altres maneres, les portes dels centres no han d'estar tancades en clau, hi ha altres maneres de controlar això. Ella anava directe a la porta i jo, quan vaig entrar, me vaig dirigir a ella. No tant no va ser en aquell moment jo de que no fugigués, diríem, no? Sinó de saludar-la. I li comença a xerrar. Hola, Angeleta, com està? Ah, que guapa que està avui, ha anat a la peluqueria. I jo en contacte amb ella, a prop, no? En contacte físic, només així, damunt del braç, molt suaument. I me comença a mirar. I ell, un rasg que tenen és que quan tenen aquí frongit és que pateixen, no? Perquè és quan estan desorientats i no saben a on són, ni què han de fer, ni on van. I se comença a relajar, i això se li comença a afluixar, i me mirava, i ell no de res, i me mirava, i jo suaument li anava dient. I al cap d'una estona me diu, no puc recordar qui ets, però sé que t'estimo. Més evidències de la necessitat de xerrar i d'estar i del contacte físic amb les persones i de la relació, no n'hi ha. Aquí està el tema és que no de dir facilitar que seguessin en l'entorn en els dos sentits. Si jo encara puc sortir, si estic a mig del poble, puc anar a fer una volta. I si jo no puc sortir, he de donar facilitat que me vinguin a veure. Llavors, he de treballar en les dues direccions. A la residència hi ha peluqueria, però si aquella persona anava a una peluqueria concreta i encara hi pot anar, fins que pugui, hi ha d'anar. Si jo me l'enduc del centre del poble, si jo li poso aquesta barrera d'aquestes dificultats de la distància, ja li llep en això. Ja li llep drets, ja de poder decidir ella on vol anar. Llavors, això s'ha de facilitar, això s'ha de preservar. I moltes vegades no en som conscients, I tot això, com ho facilitam? Fent que aquestes persones puguin seguir sortint a cercar el que tenien i fent, i facilitant que els de fora puguin seguir en contacte amb ells, que són els que tenen potser la història i són els que saben. Ens trobam en el carrer Margalida Comas, que és aquí on l'Ajuntament ha decidit ubicar primer el centre de dia i després el futur geriàtric. Com es prenen aquestes decisions i per què tal vegada s'ha pres malament? És una cosa que el centre d'estudis fa estona que adverteix i el sistema democràtic, perquè funcioni, perquè sigui realment vàlid, ha de seguir unes pautes. Si aquestes pautes no es respecten, la democràcia deixa de tenir efectivitat. En què han fallat? Llavors, des de fa uns anys, no és des d'ara, sinó des de fa uns anys, cometem l'error de no contrastar les opinions dels governs que tenim a l'Ajuntament. I quan un problema o una decisió com el tema del nou geriàtric, nou centre de dia, no passen per les juntes municipals on hi ha els col·lectius representats, on hi ha ciutadans que poden enriquir el criteri del govern, llavors aquests criteris no s'enriqueixen. Si a més, després les comissions informatives del mateix Ajuntament, allà on se suposa que han de contrastar en l'oposició i han de contrastar amb altra gent externa a l'Ajuntament que poden allà i ajudar-los a prendre bones decisions, si això tampoc es fa, és molt difícil purgar o enriquir o millorar aquestes decisions d'un grup municipal. Si després passa que, a més, l'Ajuntament no té temps perquè els tècnics municipals carregats de feina, carregats del dia a dia, puguin examinar aquest tipus de projectes del poble, llavors què succeeix? Que les decisions tan importants com aquesta d'ubicar un centre de dia i un geriàtric
es prenen per a una persona del govern que després els seus companys la comparteixen i es fan forts amb aquella idea per activar llavors la conveniència del partit. I clar, d'aquesta manera les decisions no són tot el bones que el poble es mereix. Quin és el problema de l'ubicació en aquesta zona? Bueno, com pot comprovar, estem en el límit sud del que serà el futur creixement del poble i hem de pensar que el poble creix molt a poc, per tant, fins que aquí sigui una zona més desenvolupada passaran molts anys. Però és que, a més, hem de pensar que des d'aquí fins al centre del poble, per conduir els usuaris de geriàtric és molt difícil. Estem parlant de pujar desnivell, a més d'una certa distància. Per anar des d'aquí fins al ramal poden passar 15 minuts amb esforç. Per tant, aquelles persones usuàries que hi pogués haver aquí en el centre geriàtric difícilment tindran la integració social que tenen avui en dia de ramal o que podrien tenir en una altra ubicació. Un altre dels problemes que hi veiem amb aquesta ubicació és que aquí, el que hi ha previst en el pla general futur, és que sigui geriàtric centre de dia, al costat d'aquí hi ha d'haver un aparcament i darrere, més allà, hi començarà a haver habitatge. Per tant, estem en un carrer només d'equipament. Els usuaris de geriàtric no tindran veïns. I finalment, la tercera cosa que em sembla molt important, també posar en relleu, i és que la barriada de Cala Busquets no precisa en aquesta zona, que són solars públics, necessàriament un geriàtric, un centre de dia. Allò que s'ha dit que Cala Busquets guanyaria amb aquests equipaments no és així. Cala Busquets podria guanyar amb un altre tipus d'equipament, com podria ser la piscina, com pot ser el teatre, com pot ser una escola de música, aquest tipus d'equipaments compartits, més el desenvolupament de la zona amb habitatge unifamiliar i plurifamiliar lliure, no només habitatge social, això el que faria revitalitzar, posar en valor tota aquesta barriada. Però precisament no seran els nostres majors desubicats els que puguin treure valor en aquesta barriada. Una altra cosa que volem comentar és l'exemple de la poca planificació en què s'han fet aquestes coses. Si recordam el nombre de cotxes que hi ha aparcats allà de vora, el que en el futur ha de ser el centre mèdic, llavors, el centre de salut, us donant compte que el que té previst el pla general és fer un petit aparcament, un aparcament que dependrà de la Junta de Compensació d'aquesta zona, que no és terreny públic, per tant passaran uns anys fins que això es pugui veure, llavors ens podem trobar en què els usuaris de geriàtric del centre de dia, del centre de salut, es trobin sense aparcament, perquè tenim en compte tota la gent de la barriada que en aquest moment s'aparca en aquest carrer. Per tant, això demostra que la planificació del que vol ser posar en valor la zona d'aquesta de Cala Busquets no s'ha previst gaire bé i que necessita una rectificació, perquè fins i tot els aparcaments us ho estan indicant. Ens trobem en el carrer Comerç. Aquesta podria ser una de les alternatives per al futur geriàtric. Per què? Perquè per l'orientació és un lloc solejat, és un lloc que està a redossa de la tramuntana, que està molt a prop, està a 50 metres del carrer de Ramal, que és la via principal del poble. Fins i tot es podria connectar, passant els anys, amb el carrer de Ramal per alguna de les cases que puguis vendre, i té la part de darrere, té tota una zona, el que avui en dia és d'aparcament, que podria ubicar el centre de dia i un gran jardí que podria ser de pas entre la zona del carrer Comerç i la zona de Sant Diego Vell. Per tant, seria una via de pas per al jardí per als usuaris. No és que sigui l'única, però segurament és la millor alternativa, perquè està integrada, perquè té moltes condicions favorables. Aquest solar que proposàvem com a possible alternativa té 2.828 metres quadrats. Hem de pensar que el geriàtric de Ramal està aixecat sobre un solar de 742 metres quadrats. Per tant, més que suficient. Podríem fer un geriàtric més gran, fins i tot, que el que hi ha a Ramal. L'alternativa de l'Ajuntament
del carrer Manuel de Comas són 3.118 metres quadrats, per tant, pràcticament la mateixa superfície que aquesta d'aquí. Aquí hi cap un gran geriàtric, hi cap un centre de dia, i a més, això, el fet de que ho poguéssim construir aquí, estalviaria un perill. Quin és aquest perill? En el pla general està previst que aquest aparcament que hi ha ara no sigui definitiu, sinó que s'excavi i que aquesta zona sigui avui en dia, el que és avui en dia jardí, seria en el futur habitatge, i que l'aparcament sigui aparcament en 2 nivells, aparcament subterrani, el qual voldria dir exposar a la població, les cases que hi ha al voltant, a una excavació en profunditat que no sabem quina repercussió podria tenir, perquè segurament si això es va construir en la fàbrica, es va construir la part alterosa, podria indicar que no és una roca tova, sinó que és una roca dura, amb una excavació difícil, amb el perjudici general que això podria generar. Un suposat perjudici d'ubicar aquí el geriàtric seria perdre aquest aparcament. Però hem de tenir en compte que aquest aparcament, si tanmateix s'ha d'excavar al segon nivell, subterrani d'aparcament, s'acabarà perdent, perquè, almenys durant un temps. Nosaltres pensam que és un sacrifici menor perquè hi ha alternatives per les màquines que són els cotxos en espais del carrer de Ramal, hi ha possibilitats de fer un gran aparcament que podria ser igualment útil i que en canvi aquí el que guanyarien les persones majors és molt més important que el que suposa guanyar per als cotxos. No mos cap dubte que el petit sacrifici creiem que ja no serà, que no és tant d'aquest aparcament, de l'obra que s'hagi fet amb aquest aparcament, no suposa un inconvenient per poder ubicar aquí el geriàtric, el que guanyaríem, el geriàtric i el centre de dia. Molt bé, ara ens trobam a l'aparcament de Ramal perquè faran falta molts recursos per atendre totes aquestes necessitats de persones majors. Llavors, aquest aparcament està pensat, en el seu moment quan es va construir, per poder edificar més plantes aquí damunt. Els constructors ja van deixar els fonaments i la base a punt perquè pogués dur aquest aparcament i després un primer pis i un segon pis. Llavors, una de les alternatives que hi ha és construir un engrandiment, una ampliació del geriàtric actual cap aquí. Fins i tot és compatible això en la casa que hi ha. Per què? Perquè hi ha un pas entre l'aparcament públic, el que és el solar públic, i el que seria l'immoble del geriàtric actual, un pas que està per darrere aquesta casa particular. Si ens miram la profunditat edificada del geriàtric, veiem fins on arriba. Per tant, si s'ampliés cap aquí, encara hi hauria un pati de llums que serviria per les habitacions de geriàtric i també per totes aquestes cases que hi ha en aquest costat d'aquí. La part lliure, aquest pati de llums, seria de 9,5 metres com a mínim. Per tant, estem parlant que és compatible. Aquesta ampliació és compatible en primer pis i en segon pis, en deixar igualment, en respectar l'aparcament, i també és compatible en deixar un pati de llum suficient tant per l'ampliació del geriàtric com per l'edifici existent. En conclusió, nosaltres com a centre d'estudis en el seu moment ja vam fer al·legacions per intentar corregir aquesta decisió que em sembla que és errònia, no va servir de res. En aquest moment encara no hi ha cap euro gastat ni en obra ni fins i tot en la redacció dels projectes i encara estaríem a temps per demanar una rectificació. Creiem que val la pena que la població ho demani, no només per la integració de la gent major en zones com aquesta que veiem aquí de Ramal ben integrada, sinó també per facilitar que la gent, les persones que es van a visitar, ho tinguin molt fàcil. Ells no es podran desplaçar des de Cala Busquet fins aquí. I la gent, per anar-hi a veure'ls, també ho ha de tenir fàcil. És molt més fàcil a la part del centre, a la part propera en el cor del poble, que des d'altres llocs. Està en mans ara dels alaurencs. Esperem que encara siguem capaços de poder-ho corregir com s'ha fet a altres bandes. Aquestes decisions són decisions purament administratives que es poden tornar enrere sense cap dificultat.